es el hogar. ¡Qué cuidado! Avui som aquí per presentar la llista electoral de la Manlleu per les properes eleccions municipals del maig, i ho fem col·lectivament com no sabem fer-ho d'una altra manera. La nostra intenció és aplicar polítiques transformadores que siguin reals i que per poder fer-ho és molt necessari, és imprescindible l'organització popular i la mobilització al carrer. Mi casa es un lecho de verdades, de pensamientos y cosas mundanas. Mi casa es el fuego en la cocina. Perquè fa 4 anys tot continuava i avui tot continua. Totes som imprescindibles. Necessitem generar noves formes de relació a través de les quals ens cuidem les unes a les altres i que posin al centre de tots els projectes aconseguir unes vides dignes que valgui la pena viure-les. Podem decidir creure i sotmetre'ns als mantres del poder capitalista neoliberal o podem decidir enfortir un poder des de baix basat en la democràcia, la solidaritat entre les persones i els pobles, la justícia social, la creativitat, la igualtat d'oportunitats i condicions, la intel·ligència i la saviesa col·lectives, la confiança amb el veïnat i la satisfacció de participar en fer una vida millor no només per un mateix, sinó per tothom. Treballarem, com deia Rosa Luxemburg, per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. No cesaré nunca mi camino. Som Unitat Popular.